L'eina d'autoavaluació dinàmica de xarxes és un instrument dissenyat pel Departament d'Educació, que es posa a l'abast de totes les xarxes educatives. Una xarxa és un espai d'aprenentatge col·laboratiu i cooperatiu de centres docents. Es fonamenta en el debat pedagògic i didàctic, en la gestió col·lectiva del coneixement i propicia la construcció de l'aprenentatge compartit. Afavoreix el creixement personal i desenvolupament professional dels docents i la transformació dels centres. La seva finalitat és donar suport a les xarxes educatives perquè avancin cap a un grau de maduresa en el seu desenvolupament. Es fonamenta en darrers estudis sobre l'avaluació dinàmica, enfocament pedagògic amb una visió integrada de l'aprenentatge i l'avaluació com a parts d'un mateix procés. El tret distintiu de l'avaluació dinàmica és la seva orientació cap al futur. El seu objectiu és identificar i promoure les habilitats que es troben encara en procés i donar les bastides necessàries perquè aquestes es vagin desenvolupant i, per tant, adquirint maduresa. L'eina ha estat contrastada mitjançant una dinàmica de reflexió participativa basada en el procediment de validació per judici d'experts. Orientacions sobre com usar l'eina. 1. Com a eina d'autodiagnosi. Què fem ja o creiem que som capaços de fer? Què ens falta desenvolupar encara? 2. Com a eina d'autoseguiment. Com anem? Creiem que estem desenvolupant les habilitats necessàries? Estem en el bon camí? O hem de redreçar el camí endegat? 3. Com a eina d'autoavaluació. Estem arribant a bon port? En què ho veiem? Quines evidències tenim? Les xarxes s'han convertit en la forma organitzativa més important del nostre temps, fent un nou gir a l'activitat de la societat en general i, en particular, dels centres educatius i del desenvolupament del professorat. S'han identificat i conceptualitzat 6 focus de desenvolupament. Focus 1. Crear entorns d'aprenentatge. Focus 2. Desenvolupar un lideratge enfocat a l'aprenentatge compartit. Focus 3. Estimular la construcció de coneixement. Focus 4. Impulsar la connexió amb altres xarxes i el context social. Focus 5. Assegurar la transferència per l'aprenentatge. Focus 6. Garantir l'autogestió per a la sostenibilitat. S'ha establert una gradació amb 4 nivells en termes de progressió, des d'un nivell incipient fins a un nivell identitari. Focus 1. Crear entorns d'aprenentatge compartit. A través del treball comú i consensuat, creant experiències d'aprenentatge col·lectiu a partir de les aportacions individuals. Focus 2. Desenvolupar un lideratge enfocat a l'aprenentatge compartit. Aquest lideratge implica la presa de decisions compartida amb autonomia i en relació de confiança entre les parts. Focus 3. Estimular la construcció de coneixement compartit. Amb diàleg i reflexió pedagògica es generen nous sabers encaminats a assolir els objectius establerts. Focus 4. Impulsar la connexió amb altres xarxes i el context social, des d'una visió holística de l'educació i des d'una perspectiva de compromís com a ciutadans. Focus 5. Assegurar la transferència per l'aprenentatge. Els coneixements, habilitats i actituds apreses es comuniquen i difonen per generar millores en l'acció educativa al centre i a l'aula. Focus 6. Garantir l'autogestió per a la sostenibilitat. La xarxa ha de ser capaç de mantenir-se i evolucionar, i de reflexionar sobre la seva pròpia utilitat, per assegurar l'adaptabilitat als nous reptes. L'eina d'autoavaluació dinàmica de xarxes, una eina que contribueix al desenvolupament d'habilitats en 6 focus que porten qualitat a les xarxes educatives i que permet als centres que estan en xarxa avançar en el seu procés de canvi i transformació. Eina d'autoavaluació dinàmica de xarxes, una eina per l'aprenentatge i el desenvolupament en xarxa. Si voleu conèixer l'eina, la podeu trobar al Nodes dels CRP.